Bé, a veure, ara hi ha com moltes propostes en marxa i pocs temes concrets. En aquest moment la dinàmica un poc que s'està duent de política, tant turística com econòmica, com a nivell territorial, és eliminar tot allò de protecció que pugui representar un inconvenient en el desenvolupament urbanístic. Aleshores, en aquest moment el que s'estan fent és començar a xerrar de grans projectes. Normalment tots venen derivats d'unes possibilitats d'urbanització que se preveien en planificacions antigues, que eren molt expansionistes, i que de qualque manera ara se recuperen per tornar a impulsar aquest model que nosaltres considerem totalment tot solet d'impuls de la construcció vinculada a la creació de llocs de feina a través del sector turístic. Arrel d'això han sortit projectes concrets, com és el cas de l'hotel de la Ràpita, un projecte que ja se l'ha declarat d'interès autonòmic, la construcció d'un mega resort a Canyamel, una àrea que també és delicada perquè entenem nosaltres que és àrea natural protegida, és un anell, una ampliació de ports esportius, com per exemple Son Serra de Marina o Sant Elm, urbanització que estan a la Serra de Tramuntana, hi ha Cala Blanca, hi ha Es Guix, a Lluc, hi ha Muleta, en el cas de Solla, i de qualque manera veiem que la idea és obrir la porta a tornar a possibilitar aquests projectes de o bé urbanitzacions o bé megacomplexes o megaprojectes urbanístics, en aquest cas de promoció privada. Ells tenen dos arguments, diguem que un temps, quan hi va haver les primeres s'empentes de totes aquestes onades especulatives de muntes territori, de macroprojectes. En aquell moment, diguem que l'argument era el progrés econòmic, ara l'argument és un altre. Necessitem revitalitzar econòmicament l'economia i generar llocs de feina. Per tant, canvien els arguments, però no canvien les directrius polítiques. Són exactament les mateixes, el que passa que ara reforçades per aquesta sensibilitat social de la necessitat de generar llocs de feina. Per tant, és un argument molt pervers. Els projectes aquests necessaris no ho són, crearan llocs de feina en total, en concret, a lo millor puntualment en el moment que hi hagi una construcció, però després estables, a lo millor en xerram de 300, quan des de principis d'aquesta legislatura se n'han destruït 12.000 en aquesta comunitat autònoma de llocs de feina. Ara amb el tancament d'hospitals n'hi ha hagut 3.000 en qüestió de dues setmanes. Per tant, no són realment arguments que s'aguantin, sinó que de qualque manera tornen a una política que pot representar un enriquiment per uns pocs, és a dir, fent polítiques que beneficien a uns sectors molt concrets. Per tant, ells marquen les regles de joc, ells marquen quin serà el futur urbanístic i territorial d'aquesta comunitat autònoma i, per tant, marquen els interessos i les prioritats dels polítics en aquests indrets. No hi ha per res un interès social a darrere aquests projectes. La generació de llocs de feina podria fer-se d'una manera molt més respectuosa en l'entorn, sense necessitat de reprendre un model que sigui el territori es bé a vendre i assegurar-se que se faci o no se faci, qui guanyi aquí serà el promotor i qui perdi, evidentment, serà el territori i la societat. Bueno, jo crec que sobretot estar informats, perquè en aquest moment s'estan donant unes passes molt perilloses i és que se comença a xerrar d'aquests projectes però s'especula molt damunt d'aquests projectes i està clar que hi ha negociacions en taules tancades en què la participació ciutadana evidentment és totalment ignorada. Són negociacions en què probablement s'asseuen polítics i promotors a discutir quin ha de ser el futur territorial d'aquesta illa. Aleshores, arran d'aquests acords, s'estan movent o s'estan fent passes a nivell normatiu, s'estan tocant lleis. En aquest moment n'hi ha dues que estan a damunt la taula com a propostes del nou executiu de la Llei General Turística, que pretén posar per davant dels interessos o posar per davant d'una planificació territorial i urbanística els interessos turístics. Hi ha també el desenvolupament com a llei de lo que s'ha conegut ara com el decret llei company, que de qualque manera ha estat el que ha obert la porta a l'urbanització d'aquestes àrees protegides a Serra de Tramuntana. Nosaltres, bàsicament, ara com a campanya, tenim la campanya de Salvem la Ràpita més activa perquè és el projecte probablement més concret. Però, paral·lelament, anem denunciant quan hi ha possibilitats o que s'obrin possibilitats d'urbanització en altres espais o s'aixerra d'altres projectes,
intentant posar l'accent i posar el coneixement, de qualque manera visualitzar els possibles impactes que se poden derivar d'actuacions que comencen a sonar, ja sigui el cas de Canyamel, fent rodes de premsa, evidentment, a la zona, denunciant els possibles impactes que hi pot haver, tant des del punt de vista d'atac a determinades zones sensibles des del punt de vista ecològic, o bé, senzillament, per reprendre una política totalment especulativa damunt del territori. Per tant, estem fent una feina molt d'alerta damunt de conseqüències que poden derivar-se de l'impuls d'aquests projectes, alertant de que quines són les directrius polítiques en aquesta matèria, les conseqüències que poden dur, i evidentment fent un seguiment de tot el canvi normatiu que de qualque manera ens va duent cada vegada més en aquest panorama de desgovern urbanístic. Evidentment, jo crec que serà una legislatura marcada per la mobilització social, no només en el nostre sector, sinó a tots, ja ho veiem. Fa poc manco, poc més, no arriba encara un any de govern i ja tenim en el carrer pràcticament setmanalment mobilitzacions, ja sigui per les retallades en sectors socials importants i també per agressions, en aquest cas també a l'àmbit cultural o territorial. Aleshores, evidentment, la mobilització social serà una de les eines, una de les possibilitats que nosaltres, de les poques possibilitats que tindrem d'intervenir i de fer una incidència política. Sempre diem que, tal vegada en qüestions culturals no hi ha aquesta realitat, però en qüestions territorials sí, i és que no només fa falta la voluntat política, sinó que fa falta que hi hagi promotors i inversors amb interès en desenvolupar aquestes inversions perquè se puguin dur a terme. Si hi ha una contestació social, si la gent és en el carrer, si la gent se mobilitza, els promotors potser se facin enrere, perquè crec que en aquest moment a ningú li pot interessar tirar endavant d'un projecte que tingui una oposició social, que li pugui donar una mala imatge sobre a l'hora de vendre el seu producte. Això, en els promotors de l'àmbit turístic, evidentment, és un tema que els preocupa i entenem que pot ser una de les qüestions que en aquest moment frenin algunes d'aquestes inversions desmesurades que s'estan proposant en aquesta comunitat autònoma. Per tant, una vegada més, reclamar a la gent que no tingui peresa d'informar-se, de sortir al carrer, de reclamar i de conèixer realment qui s'amaga darrere aquestes inversions, quins interessos concrets beneficien aquestes inversions, que ens ajudi de qualque manera a desvetllar aquestes realitats i que de qualque manera a partir de la consciència i el coneixement surtin al carrer per reclamar una altra manera de fer política, de generar riquesa, no només riquesa econòmica, sinó també riquesa social, cultural i paisatgística, de qualque manera, que és el nostre valor afegit. Una altra manera de fer les coses segur que és possible, i si la gent surt al carrer, evidentment, en temes territorials tenim una pasta important guanyada. Jo crec que va ser un èxit total i absolut. Una resposta per el fet d'haver tocat, jo crec que un símbol de la protecció, precisament com és el cas d'Estrenc. Sabem molt bé que l'hotel no se fa damunt la platja d'Estrenc, que de fet a dia d'avui, de moment, això encara seria impossible. Sabem que és un anell, una àrea protegida damunt l'arenal d'Estrenc, no s'hi ficaran, de moment, insistes, perquè la llei general turística realment obri la porta a desprotegir qualsevol entorn que pugui tenir un interès des del punt de vista econòmic i turístic. I això és greu, que estem aferrats a una àrea natural d'especial interès, a devora una urbanització que s'ha desenvolupat d'una manera brutal amb oferta residencial en aquests darrers anys. Campos no ha tingut per res una contenció de creixement, potser no s'ha desenvolupat des del punt de vista turístic, però d'oferta residencial ha estat un dels municipis més desenvolupats en aquests darrers anys. Tenim zones allà on hi ha urbanitzacions que ni tan sols s'han acabat. Hi ha hagut promocions urbanístiques, com és el cas de Savinyola, que hi havia la promotora Urnova, que és la mateixa que volia fer el poble en Erguix, i que va deixar com a 24 bucs de ciment sense acabar. Els arguments que posen damunt la taula de l'Ajuntament de Campos són totalment absurds. I clar, això ens situa en una lluita que en aquests moments comença a partir. No ha iniciat cap tramitació el projecte encara des del punt de vista urbanístic com a tal, i ho ha de fer. S'ha de fer el pla general d'aquella zona i tot això és un projecte, diguem, de llarg recorregut. Però hi ha hagut una declaració d'intencions per part dels polítics, de part del govern i per part de l'Ajuntament, i hi ha hagut una resposta contundent de la societat